Potser és algú que se li assembla molt? Pot ser que per casualitat hi hagi un tio igual que sigui aquí i que per casualitat estigui fent un servei? Esclar que no! En el pròxim episodi de Haikyuu, l'equip de voleibol cares... Què esteu fent? Merda, la poli. Oh, Marilyn! Què ha passat? La Marilyn, la veïna, és a l'hospital. I a la pobra dona li ha caigut un maó a sobre per culpa de 2 traçadors que hi havia al terrat. Qui és el Sofian al lau? El Sofian va estar en un correccional de menors. Si no té la documentació, ens haurà d'acompanyar a comissaria. No he fet res dolent, sisplau. Senyoreta Ben Ali. It's not just fun and games now. I ain't gonna fall. I get by. I'm a kid, growing up so fast. Cool is what I do, but nobody can see. A super kid with a